Un total de 26 alumnes de l'Ins Berengue de l'Hospitalet de l'Infant es troben immersos durant aquests dies a les proves d'accés a la universitat més conegudes com selectivitat. Així, els joves del municipi es desplacen a la Facultat d'Economia i Empresa de Reus, més concretament al campus Bellicens de la Universitat Rovira i Virgili. Els alumnes del al nostre municipi es troben entre els 32.000 catalans, gairebé 2.500 de la província de Tarragona, que van començar les proves aquest dimarts i que s'allargaran fins dijous. Els joves podran conèixer els resultats de l'ESPAU el dimecres 29 de juny a través del web accessnet.gencat.cat.